Duc quasi un any sent youtuber i no sé com començar els vídeos. Això no pot ser. Però la cosa és que no m'enrotllaré. Faré un vlog perquè este cap de setmana vaig a passar-lo a casa a Barcelona. A casa a Barcelona, gala. No, ta casa és València. Està així la maleta perquè me'n vaig a... Quina hora és, per cert? Quina hora és? I serà un vlog de cap de setmana o del que siga. Tampoc vull comprometre'm. Tinc una cita. Res, espero que el gaudiu molt. Estem molt feliços. Hem passat una època d'estrès i ara estem molt feliços perquè és primavera. La primavera enamora. En el meu cas, ja parlaré més endavant. Que comenci el vídeo. La reina de la casa se'n va. No em trobem molt a faltar. Seu el sol de sora baixa dins l'horitzó, damunt la mar rissada dels avions. Vale, ja arribat a l'estació. Però és que no n'hi ha vidre i és que no n'hi ha. Sí que n'hi ha. Lol, està supernet, molt bé, Renfe, una cosa que feu bé en la vostra vida. Espanya-sellat i una pluja suau de pols estel·lar. Cau el sol de sora baixa i plàcidament. Vale, ja he arribat, estic supercontenta sempre que arriba a València. Em dura 2 dies, perquè després vull tornar a casa, a Barcelona. Sabeu com identificar que estàs en València sense dir que estàs en València? Per la quantitat de banderetes d'Espanya que vegeu. Estem a divendres, són les 8:05. He vingut a València perquè tenia una gravació, llavors no em queixaré de matinar, perquè el motiu principal és perquè me n'anaran a gravar ara. Una cosa que crec que no puc dir. Així que anem a informar-nos de com va el dia i com va el cap de setmana. Em fa un poc de vergonya això, perquè estic per la plaça de Bous i són les 8:30 del matí en València, és com el centre de València. Sabeu com si estigués ara en plaça Catalunya? Plàcidament, la gent s'adutxa i omple els carrers. Bueno, he acabat de gravar. Ja ho veureu, vos ho anunciaré. Només puc dir-vos que fa una calor impressionant. M'he tornat a canviar de modelet, per si no ho heu vist. Estic passant per uns cines, que són els cines de València, que és on he tingut jo les meves cites d'adolescent. Bueno, estem entrant a la plaça de l'Ajuntament i vos explico una miqueta, ¿vale? Així és on es fan les mascletades. Aquí està l'Ajuntament i així també acaben prou manifestacions, passen moltes manifestacions per així. I res, és preciós en realitat, València m'enamora. Això és la plaça Sant Agustí, que és on s'acaben moltes manifestacions. Bueno, de fet, on comencen. I és una edificació també molt important. Soc super bona guia turística. I alegria, ses òrbites en sincronia i els ovnis s'apinyen. Així darrere tenim la llotja, que està ara en obres, bueno, està tot el carrer en obres, que va ser el primer edifici el que després el gòtic català es va influenciar, no? I així feien totes les negociacions del segle XV, perquè era un edifici superimportant, perquè com ja sabeu, València en el segle XV era la ciutat més important de la Mediterrània, capital dels països catalans, de la Corona d'Aragó. I res, així la podem veure, és preciosa i no podem entrar perquè està tancada, però si veniu a València aneu a visitar-la. Estem en la plaça Rodona, també coneguda com a la plaça, que el grup Obrim Pas va fer el videoclip de La vida sense tu. Una llàgrima encendrà les galtes, la vida s'entendre, que l'aprendre a viure, la vida sense tu. Ens trobem en el quilòmetre 0 de la València medieval, perquè a partir d'ací començaven tots els números de la ciutat. Té una arquitectura prou singular, perquè és redona. Era un antic mercat. Bueno, de fet, encara els diumenges hi ha paradetes. I res, mireu-la, que bonica és. I els ovnis s'apinyen i deixen un cràter. Una cosa que hem de tindre en compte i que malauradament ha estat així és que València està tota ara en obres perquè estan peatonitzant-la tota. Llavors, malauradament no tinc els millors planos del món, però ara anem cap a la plaça de la Reina, que és la meva plaça preferida de tota València. Mireu, mireu, mireu! La porta de la catedral és així, perquè així no hi havia un carrer. I es va fer la porta perquè es poguera veure. Qualsevol punt, òbviament, i afortunadament es va llevar este carrer i ara... Molt bé. La catedral té 3 portes.
Esta, que és la barroca, la romana, Que és la que s'assembla a la de Lleida. que estan les cadetes de les 16 doncelles De Lleida. i la gòtica, que és la que dona a la plaça de Maguelles. Primera curiositat de la seu de València és que si entrem dins veiem la tomba per excel·lència del poeta valencià del segle XV, que és, com ja sabem, Ausiàs Marc, com a curiositat. I res, és la seu de València, s'assembla molt a la de Lleida perquè la llegenda o la història diu que Jaume I i el seu exèrcit va vindre per a repoblar València amb 16 donzelles lleidatanes, que són les que estan dalt. Per tant, hi ha parelles de donzelles que diuen que van vindre així per a procrear. Gaudiu-la. Hi ha una senyora passant, per favor, que m'ha estropeat el plano. Estem entrant a la plaça de la Verge. Este és Sant Vicent Ferrer? Sí. Estem entrant a la plaça de la Mare de Déu. Allà està el Palau de la Generalitat. Ja m'han deixat sola. Ja no tinc reporter. Era mon pare, un petonet així, si ho veus. Estem en el riu, que és com un parc, perquè de riu veieu que no té absolutament res, i era el que medievalment també definia un poc la ciutat, no? Perquè era com el riu anava ple, llavors estava el riu, després la muralla, després les torres, i a mi el que em fa pensar molt és com això, o sigui, tot això verd, abans era aigua, era un riu, el riu Túria. La gent ve a llegir, a lligar, a fer coses més enllà de lligar. És un espai superxulo i dels millors que conec de València. I a la meva esquerra queda el Museu de Belles Arts de València, que també és super recomanable. I dins d'aquest museu hi ha joietes. Estic passant pel Mestalla. No m'agrada el futbol. Sempre que anava a la uni l'any passat, perquè la meva uni està al costat del camp del Mestalla, feia este camí. I em fa molts records perquè fa 1 any i 3 mesos que no vaig a la uni de València i crec que no tornaré i em posa com supersensible. Bueno, estem intentant buscar un lloc per a prendre una cervesa, este xiquet i jo. Vam anar per la zona universitària i estava tot petat i no hem trobat ninguna taula que pareix això pre-Covid. Això no pot ser. Anem a bufar-nos. Perquè és cap de setmana i toca bufar-nos. Estem així fent l'acte d'hidratar-nos. Estem hidratant-nos. Que sí, eh? Sí, clar, lo que tu digues. Bueno, podem acabar i donar per finalitzat el dia d'avui. Molt bé, dissabte de bon matí. Estic matinant més estos dies. És que la cosa és que quan estic en casa, en València, no pare per així. Dissabte de matí estem en carrer Colón, que és com si fos Passeig de Gràcia. Faig les equivalències un poc per a que m'entengueu, però està buit, literal està buit. Estem així que hem vingut a esmorzar, no sé quina hora és, però tenia moltes ganes de veure esta xiqueta! Hem vingut a dinar, així al costat de la llotja, que és això que es veu darrere, en un lloc privilegiat de València, és un dels meus bars, restaurants preferits de la iaia, que estic molt contenta d'haver-la vist, i res, després tinc una cita. Cara d'una tia que té una cita, que està esperant i fent temps per un tio. No, això no va bé. Això no va absolutament gens bé. Acabem d'acabar de dinar en casa i vaig a pillar el tren ja. Així que res, avui he estat un poc més en família. Mama, que no... m'està mirant dient, esta xiqueta no para per casa quan ve a València. I hem estat en família un poquet i l'hem posat un poquet contenta. A que sí? No us podeu imaginar com de rebentada estic. No puc més! No puc més! La reina de la casa ja està així. Ja ni em rebento. Sincerament, j'esperava un ram de flors o alguna cosa. Estarien contents d'haver-me rebut. Pareixer que no. No tinc res més a dir. S'acaba així el vlog del cap de setmana, com va començar, la mateixa habitació. Estic molt contenta, estic una miqueta trista i és la primera vegada que estic trista quan torno a Barcelona, perquè sempre que torno a Barcelona estic molt contenta i ara he tingut un sabor agre perquè m'agrada que en València molts temps més, he vist molta gent però hi ha hagut altra gent que no he pogut veure. M'ha passat molt bé, estic molt feliç. Quan estic en València estic feliç, pletòrica,
però sé que no és el meu lloc en sentit d'estudiant. Vull dir, necessito estar en Barcelona per a la meva pau mental. Espero que us hagi agradat molt i que l'hagi disfrutat tant com jo fent-lo. Ahir va ser un dia llarg, però bueno, em perdonareu que la meva intimitat la reservem a mi. Molts petonets i ens veiem